encara no estaria fet un embolic. Vull que sigui feliç, ella. Però si ho tens claríssim. No t'has d'amoïnar per res. Va, vés a veure la Miaka. No ho entenc. Per què sempre m'he de comportar com un nen? No hi pensis més. Quan estimem de debò, tots ens tornem com nens. És veritat o no? Però deixa'm que et digui que has madurat moltíssim. Jo ara ja no puc fer anys, ho sabies? De fet, ja ets més gran que jo. Quina sort estar viu. Gràcies, Noriko. Tasuki, què et passa? Què hi fas aquí pel plantat? Tasuki? Tasuki! Treu-me les mans de sobre! Fa temps et vaig dir que si feies plorar la Miaka te les hauries d'haver amb mi. Segur que ni tan sols te'n recordes. No sé com es pot ser tan miserable. Això et passa per no estimar prou la Miaka. Però per què ho dius? No t'entenc. Va. Quantes vegades hauràs de ferir la Miaka per donar-te per vençut? N'estic fart! No sé quan desapareixeràs, però quan ho facis quedarà destrossada. Només serveixes per això. No em puc quedar mirant. Com ho fas? La Miaka serà per mi. Però què? Es pot saber de què parles? Tu ja no tens res a veure amb el Tamahome que va enamorar la Miaka. Estigues quiet, no et moguis! Quiet! Sí, entesos. Així vindràs amb en Keisuke. Sí, fins després. Oh! Què és aquesta fortuna? Alcohol? La Miaka beu? Que fort! Ostres, que bo! T'agrada? Me n'alegro. Va, que te'n posaré més. Aquesta ciutat es diu Kaho, oi? Com és que en Chichiri i els altres hi volien venir? Han dit que havien trobat una pista de les pedres. Però no és veritat. En el fons, hem vingut perquè t'animis una mica. Tasuki, ho sento molt. Us he fet amoïnar tots. No facis aquesta cara tan trista. Aniré a buscar els altres. Segurament deuen rondar buscant una pensió. Tu queda't aquí i menja-t'ho tot, entesos? Sí, esclar. Moltes gràcies. Ei, avi! Porta-li sake i menjar a dojo. I guarda'm una habitació a dalt. La més luxosa. Veig que el senyor no s'està de res. Entesos, però l'aviso que li costarà una mica car. Qui ha dit res de pagar? Jo no tinc diners, avi. Si no m'equivoco, ara fa 4 hiverns aquesta ciutat la van assaltar els bandits de la muntanya de Reikaku. Te'n recordes? Perdoneu-me. On són la Miaka i en Taka? En Tasuki també ha desaparegut. Que estrany. No capto les seves energies. Tinc un mal pressentiment. Separem-nos i anem-los a buscar. Vinc, Miaka. Tasuki, ja no puc veure més. Preneu-s'ho amb calma. Esclar, au, guilla! Tamahome. Miaka, sóc aquí. Tamahome. T'he estat esperant. Troba'm, de pressa. Tamahome. De pressa. Espera, Tamahome! Miaka, tranquil·la. Només era un somni. Un somni? Tasuki, em sembla que he begut massa. Què és aquest lloc? Miaka. I en
En Chichiri i els altres potser estan sopant. Ni en Chichiri, ni en Tama són aquí. Oh, doncs potser serà millor que els vagi a buscar. Segurament deuen estar a punt d'arribar. Et dic que no hi ha ningú. No! Tasuki, no facis bromes! Sisplau, Tasuki! Tasuki! Estàs molt canviat, no et reconec. Sí, oi que és estrany? Sempre havia dit que les dones no m'agradaven, però tu ets diferent. Tu ets la Miyaka. Al principi només eres una criatura estranya, però et vas anar fent més dona. Ho sabies? Jo també sóc un home. No! No, no vull! Tasuki, no! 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 Taka! Aquest no ets tu, Tasuki! No ets tu! Però què dius? És clar que sóc jo. Me n'he estat fins ara. Per culpa d'aquell, sempre fas una cara tan trista. Però tranquil·la, ara mateix faré que et marxi del cap. Però què et passa? Per què? Per què plores? No ploris! Per què plores? Jo faré que l'oblidis i llavors et sentiràs molt millor, no hi pensaràs més. Per això he dit que ens deixessin tranquils. Aparta't de la Miyaka, ara mateix. Taka! Veig que has pogut arribar fins aquí amb les ferides. Com ens has trobat? Quan es tracta de la Miyaka, ho sé tot. Estic molt sorprès. Em sap greu, però la Miyaka és meva. T'ho faré entendre un altre cop! No hi vagis! Què fas? Deixa'm anar! Tasuki, si li fas mal a la Miyaka no t'ho penso perdonar mai. Tu no ets d'aquesta mena d'homes. Deixa-la anar. Jo sóc l'únic home que pot fer feliç la Miyaka. Deixa-la anar ara mateix. No em facis riure, sisplau. I em diràs com la faràs feliç si d'aquí a no res desapareixeràs per sempre. Ja n'hi ha prou, no ho diguis, això. No t'hi fiquis! La Miyaka està plorant. L'has fet a plorar. Tu no ets així. Què t'ha passat? Sempre has estat un home com cal. Per què et comportes d'aquesta manera? No sembles tu. Ets una altra persona. Ara qui està més dolguda de veure't així? És la Miyaka. Calla! Què coi t'has pensat, imbècil? Com vols que algú tan dèbil com tu la pugui protegir? Mira, Miyaka, ara mateix cremaré amb les meves flames aquest ésser patètic. No, Tasuki, sisplau! Tens raó. Ben mirat, sóc un ésser patètic, sóc dèbil. És tal com tu ho has dit. Només la faig plorar a la Miyaka i tinc un futur tan incert que em fa por, molta por. Però jo estic enamorat, perdudament enamorat. Per això, encara que pateixi, que ho passi malament, o que la gent se'n rigui de mi, encara que faci pena, m'és igual. Si és per la Miyaka, no em fa res convertir-me en l'home més patètic del món. Però tot i així, les 7 constel·lacions m'han acceptat. Em van dir amb un somriure que encara era un dels seus. Em vaig posar tan content. Era l'home més feliç del món. Però no va ser tan sols ella. Tu també vas estar al meu costat. Per això, ara sóc aquí malgrat tot. Els meus sentiments cap a la Miyaka no canviaran. Si ets tu, no em fa res. Endavant. Esclar, no insisteixis.
Tatsuki, si ploro és perquè estimo moltíssim en Taka. En els moments alegres i en els tristos, les dones sempre ploren. Ploren per la persona que estimen de debò. Jo... Tatsuki. Fuig de davant meu! Això no acabarà així! Tatsuki! Chichiri! En Tatsuki! En Tatsuki! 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 Calma't, estàs bé, Miyaka? Noriko, què fem? Hem de fer alguna cosa. Tranquil·la, no passa res. Hem arribat a temps. Sí. És el millor. Miyaka, Tamahome, no us amoïneu. Mireu allà. Mitsukake. Estic viu. Com vols que un paio com tu es mori tan fàcilment? Mitsukake, ets un pesat. Imbècil. Ets un imbècil. M'has espantat. Sí, sóc un imbècil. De cap a peus. Ho sento de debò. La part oculta de les persones no es pot controlar amb la voluntat. És un encanteri mesquí. Ara sabem que era un encanteri de l'enemic. I dius que abans de perdre el cap vas beure aigua? Aigua? D'això, i quina mena d'aigua era, Tatsuki? Doncs era una aigua molt rara. Miyaka! Miyaka! Això, aquesta fortú. És l'enemic. No pot ser! Tu ets en Hiko! Potser et creus que és somiar, voler protegir-ho tot, les coses que més t'estimes, però no n'has de fer cas. Fes tot el que puguis fer, potser te'n sortiràs. Les coses més importants mai no són gens fàcils de veure, no. Les has de buscar bé, ben al fons del cor. Si no podem solucionar les penes, els mals, les preocupacions, llavors sempre estarem molt sols i molt tristos. Clavem les arrels a terra i així creixerem molt i tindrem flors i fruits, la vida és això. Si és un somni és igual, al final del túnel hi ha un món enlluernador. Potser és quan comença tot, has d'intentar